Moltes gràcies, senyora Iris. Moltes gràcies, amigues i amics de la ciutat de Lleida, on torno una vegada més a tenir un acte de comunicació sobre alguns dels temes importants de la vida. Avui, el tema de la felicitat, que és una qüestió sobre la qual jo voldria també tenir una fórmula que em facilités l'accés a la plena felicitat sense problemes. Us confesso d'entrada que no la tinc i que no us vull enganyar, sortireu de la sala sense tenir la clau de la felicitat. Però espero que sortiu de la sala, com a mínim, amb algunes reflexions útils perquè vosaltres us dibuixeu el propi accés a la felicitat. Diríem que es tracta de fer més una sessió d'animació i orientació entorn del concepte de felicitat, més que no pas de donar una fórmula màgica, que si la tingués, com us podeu imaginar, ja m'haurien donat el Premi Nobel de Filosofia, que a més no existeix, però se l'haurien inventat per mi i me l'haurien donat 3 o 4 vegades. Per tant, amb tota la modèstia del món, proposo un tema, un títol, que és el camí de la felicitat o la felicitat del camí, com ja s'ha dit, que planteja un dilema que resoldrem al llarg de l'explicació. Ja m'imagino que inclús al moment de sentir-lo moltes persones ja intuïu que una de les dues bandes és millor que l'altra. Si el tema és el camí de la felicitat o si és la felicitat del camí. Jo espero anar-ho aclarint a mesura que es vagi fent l'explicació. La forma de l'explicació serà la següent. Farem una primera introducció mirant el nostre entorn contemporani, perquè és evident que tothom ha de ser feliç necessàriament en el temps que viu. No pot haver-hi la mateixa manera de viure en el segle XXI que estem nosaltres ara, ja una mica entrat, que el que hi havia al segle XIX, el que hi havia al segle XIII o el que hi havia al segle V abans de Crist. Les circumstàncies són diferents. També és veritat que nosaltres, com a humans, som bastant semblants als del segle XIX, als del segle XIII i als del segle V abans de Crist. En principi és una estructura biològica pràcticament idèntica, sí que hi ha hagut factors d'evolució, però mínims en molt poc temps, i sí que la diferència pot venir més dels elements de caràcter cultural, civilitzatori, tecnològic i de formes de vida. I aquí sí que hi ha diferències entre un segle i l'altre. Per tant, hi haurà un primer moment de mirar el nostre entorn per apreciar en ell factors que possiblement ens dificultin l'accés a la felicitat. Un cop fet aquesta anàlisi de context, entrarem ja en el text. El text és parlar de la felicitat. I per parlar-ne, jo vull recórrer, perquè crec que s'ha de fer honor a ells, a aquells antics. Un servidor té una àrea especial d'acadèmica, d'investigació també, que és filosofia antiga. I resulta que en la filosofia antiga trobem unes pistes extraordinàries de reflexió sobre el concepte de la felicitat. I crec que val la pena anar-les a buscar perquè, encara que siguin pensades fa 2000 i escaig d'anys, serveixen avui perfectament, com podreu veure. I un cop fet aquesta reflexió, passarem ja a la part tercera, en la qual analitzarem alguns dels elements que estan directament lligats a la reflexió que els conceptes ens hauran proporcionat, que són els elements del plaer, el desig, la necessitat, que concorren, per dir-ho així, a la qüestió de la felicitat. I els valors, descuidava d'aquest, que és molt important. Per tant, diríem que l'estructura de la conferència té aquestes tres parts. Comencem aquesta primera que dèiem del context nostre. Nosaltres vivim en un context molt marcat per unes circumstàncies intenses que ens estan canviant la vida, i els que som una mica més grans de la sala sabem la diferència que hi ha entre el ritme del temps, per exemple, fa 60 anys o 70 anys, i el ritme del temps ara, per dir només una sola cosa. I són moltes altres que descriurem breument, perquè si haguéssim de fer una descripció completa del context, necessitaríem tota l'estona i no parlaríem de la felicitat. Per tant, serà ben bé un resum, una pinzellada una mica gruixuda, que ens situï en allò que són les característiques del nostre moment. Diguem la primera paraula absolutament necessària. Ens agradi o no ens agradi, sigui o no sigui un tòpic, estem en un món ja definitivament globalitzat. La globalització és una característica de la nostra època que no tenien la gent del segle XIX, segur, i de la primera meitat del XX tampoc, i que potser no arriba fins a les últimes dècades del XX. És difícil dir si la globalització va començar al 70, al 80 o al 90. És igual. Posem-hi segona part del segle XX, però ara ja definitivament instaurada. I què significa la globalització? Significa que el món se'ns ha fet petit. Se'ns ha fet petit.
Avui nosaltres tenim una percepció del planeta Terra que algú va definir, en castellà sona més bé, l'aldea global. És un poblet, és el poblet universal, podríem dir. Quan un servidor, per exemple, era petit, va veure en el seu poble, un poble de 10.000 habitants de la província de Girona, va veure com un metge molt conegut i que a més era propietari rural, anava a Nova York. I quan va tornar de Nova York, va muntar una conferència per explicar-nos i fer-nos unes diapositives de Nova York. Tots els que estàvem a la conferència, llavors era un nen de 12 o 14 anys, tots els que estàvem a la conferència estàvem convençuts que nosaltres no hi aniríem mai. Que, bueno, havies de ser un metge ric per poder anar a Nova York. Bé, vosaltres sabeu, i probablement a la sala doncs, a molts us ha passat, que moltes persones han anat, sobretot a les èpoques que la relació del dòlar i l'euro era especialment favorable per a nosaltres, gent que ha anat de cap de setmana a Nova York a comprar. I han tornat. Han marxat el divendres i han tornat el diumenge a última hora. Què vol dir això? Bueno, doncs que Nova York ja no és tan lluny com era. I qui diu Nova York pot dir Buenos Aires i pot dir Austràlia, fins i tot. Per què? Perquè, entre altres coses, els mitjans de transport han millorat moltíssim. A costa del medi ambient, aquest té un altre problema, però el que és segur és que avui ens podem desplaçar pel món amb una extraordinària facilitat. Però no només ens desplacem físicament, és que vivim amb unes màquines que ens permeten una comunicació instantània amb l'altra punta de món. I pots tenir una mica a Mèxic, i pots tenir una mica a Austràlia, i amb quatre pulsacions a l'ordinador, o ni tan sols a l'ordinador, al mòbil, et comuniques amb ell o amb ella. Quan abans havies d'escriure una carta, tancar-la en un sobre, posar-hi un segell, que havies de demanar a l'estanquer quan valia un segell per Mèxic, i l'enviaves per avió i trigava uns dies a arribar. Això avui fa riure. Si la comunicació física i la comunicació verbal i mental, per dir-ho així, avui s'ha fet instantània. Són factors de globalització. De tota manera, la manera de sintetitzar què és la globalització, jo crec que la va fer molt bona en Josep Ramoneda, un intel·lectual, com sabeu, barceloní, que la va definir de la següent manera. La globalització és una forta contracció de l'espai i una intensa acceleració del temps. Temps i espai, que són dos elements que, en la filosofia s'ha dit sempre, que marquen la nostra vida de manera decisiva. No podem deixar d'ocupar un espai i no podem deixar de passar en el temps, o que el temps passi per nosaltres. És el mateix viure en un espai relaxat que en un espai constret? No. És el mateix viure en un temps tranquil que en un temps accelerat? No. Doncs ja està tot dit. Vivim en un espai cada vegada més estret, encara que se'ns hagi fet ràpid de comunicació, i vivim un temps d'una acceleració que fatiga molt, i que ens fa estar intranquils. I com dèiem ara fa un moment, és un temps que se'ns ha ficat a dins amb una pressa de tal magnitud que hem après a fer moltes coses en poc temps i fins i tot els homes som capaços de fer dues coses a la vegada. Cosa que abans es considerava característica exclusiva de les senyores. És una altra manera de viure el temps. Però que, atenció, probablement pensant en la felicitat, ens procura una intranquil·litat que no sembla que ajudi a la noció, que ara, de moment, encara no tenim elaborada filosòficament, a la noció popular de felicitat. Viure accelerat no és la millor manera d'aspirar a la felicitat. Però bé, si seguim amb característiques de la nostra època, a part de la globalització, podríem definir també com un element cultural / moral la individualització fortíssima, és a dir, la manera com ens hem acostumat en els països avançats, per dir-ho així, a viure amb un criteri individualista intensiu. Podríem dir que han baixat els llaços i els vincles socials i la gent s'ha mentalitzat des de l'època de Reagan i Thatcher als anys 80 que la lluita per la vida és una lluita individualista en la qual tot s'hi val. I tu el que has de fer és avançar, encara que sigui cops de colze i trepitjades al veí. Aquesta és una mentalitat que ens ha fet a tots individualistes i la pregunta que ens podem fer és la següent. Si és veritat que l'home és un animal social, com ja s'ha dit des de fa segles i segles, i ho és, i tots sabem que si no ens socialitzem no ens humanitzem, en la mesura que la dimensió social nostra es restringeix la nostra humanitat. És a dir, som menys persones humanes si som menys éssers socials. I cada vegada som menys éssers socials perquè vivim en aquesta mena de lluita i de tensió contra la resta amb una competitivitat extrema. Que, a més, característica nova també de la nostra època, s'intensifica una cosa que de fet ha existit sempre, però que en la nostra s'ha intensificat fortament, la mercantilització. És a dir, totes les coses han passat a ser de compra-venda. Cada vegada hi ha més coses que costen diners que abans no en costaven. Ja ens hem acostumat a passar a pagar per l'aigua. Algun dia ens acostumarem a pagar per l'aire,
tot podria ser. I ens ha creat una mentalitat aquesta de que tot es pot comptar en els dos sentits. Primer, tot és quantificable i pretenem quantificar coses que són, diguem-ne, inquantificables. Això passa molt en l'educació. Com es valora el rendiment educatiu, per dir-ho així, d'una criatura, és molt difícil reductible, molt difícilment reductible a quantitat. Però no solament perquè ho quantifiquem tot, sinó perquè ho comptem tot monetàriament. I acabem comptant el rendiment econòmic d'un sistema educatiu, per exemple. És possible, això? Hi ha gent que ho intenta. Aquí hem de recordar també que la filosofia, la més vella i la més moderna, Kant, fa 250 anys, va fer una preciosa teoria sobre com els béns de la humanitat es divideixen en dos grups: els que tenen valor i els que tenen preu. Els que tenen preu són els intercanviables i estan sotmesos a la regla econòmica. Si jo perdo el meu rellotge, em puc comprar un d'exactament igual i aquí no passa res. Ara, si jo perdo un bon amic, encara que en pugui tenir d'altres, aquella amistat, amb aquelles característiques específiques, ja no és recuperable, no la puc anar a comprar enlloc. I el valor de l'amistat es pot reduir a preu? Parèntesi, recordeu el Juan de Mairena, l'alter ego filosòfic de Machado, que deia: solo el necio confunde valor y precio. D'acord? Doncs bé, ara permeteu que faci una petita broma. Imagineu-vos que aquí apareix un rètol vermell que diu: l'exemple que posarà el conferenciant pot ferir la seva sensibilitat. Per tant, si algú vol tapar-se les orelles, truco de conferenciant. És quan s'escolta més. A veure què dirà. Doncs, de tota manera, ferirà la vostra sensibilitat. Ara imagineu-vos que aquest vespre feu el que jo ara simularé que faré. Trucaré al meu millor amic aquest vespre: hola, Ramon, com estàs? Dirà: hola, Joan, què? Dic: mira, volia fer una pregunta. Digues, digues, em dirà. I jo li diré: escolta, tu valores la nostra amistat? I em dirà: què et passa? Pregunta molt estranya, eh? No, ara en sèrio, tu valores la nostra amistat? Què has begut avui? No, he begut aigua i prou. Però en sèrio, jo insistiré i al final ell em dirà: no, sí, la valoro, esclar que la valoro. I la valores molt? Sí, estàs molt raro, però sí. Doncs mira, a partir del mes que ve, 500 euros mensuals. Que fereix la sensibilitat. Us imagineu que un amic li digui a un altre que per mantenir l'amistat li cobrarà un lloguer? Intolerable. És intolerable. No té preu. I, de fet, la nostra llengua, sàviament, ens fa dir, quan una cosa l'hem valorat molt i molt i molt, que pot ser un concert, que pot ser un llibre, no té preu. És la manera de dir que té molt valor. Doncs bé, el nostre món ens està acostumant a posar preu a totes les coses i a no fixar-nos en les coses que tenen valor. I ens caiem en aquella cosa de machadiana de confundir, com el necio, valor i precio. És un problema del mercantilisme de la nostra època. Aquestes característiques, que podríem continuar, les deixem aquí, són, en principi, contràries a l'interès de la nostra felicitat. Córrer molt, reduir-ho tot a preu, viure individualistament, ens redueixen possibilitats de felicitat. I ho comprovarem quan ara comencem a parlar ja d'aquests conceptes que arrenquem dels clàssics, del món grec i del món llatí, per comprendre, primer, què podem entendre per felicitat. I la manera de fer-ho serà la següent. Analitzarem la paraula grega de felicitat i les dues paraules llatines de felicitat. Els grecs tenien una paraula per felicitat que era eudaimonia. Eudaimonia és una paraula composta de eu, que és el prefix be, vol dir be, i daimon, que ja veieu que sona a dimoni, i de fet la paraula dimoni ve d'aquí. El que passa que hem d'oblidar el dimoni dels pastorets, no és el dimoni dels pastorets. Daimon en grec significa més o menys esperit, àngel, aura, inspiració, estat d'ànim, consciència, una noció, diguem-ne, espiritualista, per dir-ho així. De tal manera que eudaimonia, per un grec, la paraula, venia a significar bon estat d'ànim, bona consciència, bon àngel. Recordeu, si per aquí hi ha algun granaïno, jo sóc sevillano, els de Granada fan servir molt l'expressió maranje. Este tiene maranje. Tener maranje és no tener buen ángel. És a dir, és tenir mal caràcter, ser un petardo. El grec, quan deia eudaimonia, estava parlant de buen ángel, estava parlant de bon esperit, estava parlant de bona consciència, de bon estat d'ànim. Això és la paraula grega eudaimonia. La paraula llatina
les dues paraules llatines, llatins en tenen, els romans en tenien dues, són una, felicitas. Felicitas, que és, òbviament, l'ètim del qual es deriva la nostra felicitat. De felicitas, felicitat. I l'altra és beatitudo. La paraula felicitat, després comento beatitudo. Totes dues volien dir no el mateix, perquè ara explicaré les diferències. Però totes dues són traduïbles. Són traduïbles a la nostra llengua com a felicitat. La paraula felicitas dona lloc a l'adjectiu fèlix, que vol dir feliç. Sant Fèlix és Sant Feliç. Doncs bé, hi ha un vers d'Horaci que diu: «Donec eris Fèlix, multos numeravis amicos. Tempora si fuerin nubila, solus eris». Traducció. Mentre siguis feliç, en el sentit de Fèlix, comptaràs molts amics, tindràs molts amics. Però si els temps s'ennuvolen, és a dir, si causen desgràcia o en pobresa, quedaràs sol. Què vol dir que els amics no eren amics teus, sinó amics de la teva riquesa? Amics de la teva prosperitat. De tal manera que el concepte llatí de felicitas és un concepte materialista. És felicitat associada a la prosperitat material. El que podríem dir benestar material. Bona sort material. Bueno, ja sabeu la dita aquella, diu, no s'ha de tenir vaixell o iot. Has de tenir amics que tinguin iot. Primer perquè l'han comprat ells, li han de posar ells el gasoil, el que sigui. I si tu ets amic d'ells, doncs mira, disfrutaràs uns dies de la seva... però, esclar, estàs fent una interpretació de l'amistat de caràcter materialista, perquè el que t'interessa de l'amic és que tingui el vaixell. Per tant, ets més amic del vaixell que de l'amic. Ja ens entenem. Per tant, la noció materialista de felicitas queda per sota, filosòficament parlant, de l'altra noció de beatitudo. Beatitudo és una paraula que ha donat lloc a l'adjectiu, així com felicitas dona lloc a l'adjectiu fèlix, beatitudo dona lloc a l'adjectiu beatus. I de beatus ve el nostre beat. Què és per nosaltres ara un beat? I ara hem de fer un exercici aquí de dir, el llenguatge evoluciona i evoluciona de maneres molt curioses. Per nosaltres ara una persona beata què és? És una persona que va a moltes pràctiques religioses. Bé, n'ha que ver, que diria el castizo, amb l'origen de la paraula. Beatus, en el sentit original llatí, és el que fa el bé. És el que fa el bé. Perquè l'adjectiu beatus i el substantiu beatitudo venen del verb beare, que el verb beare en llatí vol dir fer el bé. La persona que fa el bé és una persona beata. Clar, llavors, el que ha passat és que amb els anys, des del punt de vista de l'interès de la pròpia religió, la persona que practica molt la religió se suposa que és una persona que sempre fa el bé. O no. Però aquesta és l'evolució que ha tingut el llenguatge. També avui encara moltes persones sabran que un beat dintre del sistema de l'Església Catòlica és un pressant. És a dir, en el camí de la santedat abans és beat. I, per exemple, el pobre Ramon Llull encara penso que només és beat. Mira que fa temps que l'home va demostrar que era una gran persona, però ha quedat de beat. Bé, és un altre ús, diríem, de caràcter religiós d'un concepte clàssic anterior al cristianisme que el que volia dir era això, fer el bé. També en un sentit, fer el bé en el sentit de donar alegria als altres. Hi ha un component de donar alegria als altres. Pensem una cosa. A nosaltres ens passa a tots, suposo, que quan veiem una persona, si no és coneguda, res, però quan veiem una persona coneguda, les tenim classificades en dos grups. Els que quan les veus dius, ostres, quina alegria, segur que tenim un bon moment de conversa i s'interessarà per mi, per la meva salut, i jo per la seva i tal. I altres que diuen, ostres, m'he equivocat de carrer. Tant de bo hagués passat per un altre carrer. Per què? Perquè serà aquell que només empipa, que es fa el xulo, que patatim, que patatam. Si les persones desprenem bon rotllo, que diu el jovent, o mal rotllo. Doncs bé, el que deien els clàssics és que el que desprèn bon rotllo, el que dona bon rotllo als altres, és la persona feliç. O sigui, ser feliç consistiria, segons aquesta noció de beatitudo, consistiria en fer feliços els altres. És a dir, en aportar als altres un sentiment de bondat i d'alegria que, i això és el maco de la història, que té rebot. És a dir, si tu dones als altres alegria, els altres et tornen alegria. Si tu dones als altres respecte, els altres et tornen respecte. Si tu dones als altres falta de respecte, et contestaran malament. I si tu dones als altres empipament i tristesa, tu reaccionaràs igual. Ai, al revés, ells reaccionaran igual. Bé, vol dir que aquest efecte mirall de les reaccions humanes s'ha de tenir molt en compte perquè afecta en el nucli del benestar.
De fet, hi ha un testimoni literari clàssic d'aquesta noció de beatitude que afegeix encara un tercer factor en el de fer el bé i el de donar alegria, que és viure la naturalesa amb tranquil·litat. I aquí és on Horaci fa aquella cèlebre oda que té per títol Beatus Ille, feliç aquell, que segles més tard, aproximadament 15-16 segles més tard, Fray Luis de León va en castellà imitar. Sabeu que durant molts segles es considerava una virtut literària la imitació dels grans clàssics. No? Doncs bé, Fray Luis de León, en el seu castellà preciós del Renaixement, va imitar a Horaci i va fer aquella cèlebre, si permeteu recitarem o llegirem algun fragment, aquella cèlebre oda del Beatus Ille, on es veuen factors que diríem que, segons els clàssics, contribueixen a la felicitat. Qué descansada vida la del que huye del mundanal ruido y sigue la escondida senda por donde han ido los pocos sabios que en el mundo han sido. Primera estrofa que et parla d'elements com descansada. És a dir, un factor de felicitat és el descans. Per tant, no el viure acceleradament, sinó el viure lentament. Sabeu que ara també, com a compensació als vicis de la contemporaneïtat, han aparegut cultures del que se'n diu amb el terme anglès, perquè estem sempre sota els termes anglesos, l'slow life, l'slow city, l'slow food, és a dir, la vida lenta, menjar lent, ciutat lenta, la lentitud, descans. Què descansar de vida? La del que huye del mundanal ruido, és a dir, se suposa que el món està fet de soroll. És clar, estem parlant del segle XVI. Imagineu-vos si Fray Luis de León visqués al segle XXI. Pobre home, es desesperaria. Perquè en el nostre temps el soroll, no només el soroll físic, sinó el soroll ambiental, mental, social, de problemes, etc., és molt gran. Doncs bé, el que cal és saber fugir d'aquest soroll. La del que hoy el mundo ha ruido. Y sigue la escondida senda por donde han ido los pocos sabios que en el mundo han sido. La saviesa consisteix en trobar un camí diferenciat del camí del món. Del camí del món, no el sentit religiós de la paraula, la religió i el món, sinó el sentit estrictament laic, del món on els negocis impedeixen l'oci. Ja sabeu que la paraula negoci és justament la negació de l'oci. Negoci vol dir no hi ha oci. I què és l'oci? L'oci, segons els clàssics, per replar més el clau de tot això, l'oci, segons els clàssics, no és el no fer res, el que en diuen els italians el dolce far niente. No és el no fer res. És fer aquella activitat que és humanament creativa i satisfactòria. Podríem dir, és dedicar-se al goig de l'esperit. És dedicar-se a la literatura, és dedicar-se a la música, és dedicar-se a l'esport ben fet, no competitiu, tranquil. És dedicar-se a totes aquestes activitats que ens fan com a persones més riques, més valuoses. I, en canvi, el negoci és la feina que fa el pobre que no es pot dedicar a la música, a la literatura, a aquelles coses que són les bones. I és curiós, perquè, esclar, avui nosaltres tenim una noció de negoci que no és ben bé aquesta. La nostra noció de negoci és aquell que es dedica a fer calés. El que passa és que el que es dedica a fer calés sap el que li costa. Li costa moltes vegades no tenir tranquil·litat de la vida. Bé, això està en aquesta primera estrofa. Però n'hi ha d'altres. Per exemple, despiértenme las aves con su cantar suave no aprendido, no los cuidados graves de que siempre he seguido quien al ajeno arbitrio está atenido. Despiértenme las aves, naturalesa, el cant dels ocells, que siguin els ocells el que em despertin, no los cuidados graves, dit en paraules modernes, les dures preocupaciones, les ásperes preocupaciones, que sé que té aquell que al ajeno arbitrio está atenido. ¿Qué es el ajeno arbitrio? Es la decisión de otro, lo que manda el jefe. Doncs, quina és, en aquesta altra estrofa, quin és l'element distintiu a favor de la felicitat? L'autonomia personal. L'autonomia personal. Que ningú no em mani. Diu, però és que s'ha de treballar i si et manen... No, d'acord, jo t'estic dient el que és ideal. Ja sé que la realitat està carregada de factors contraris. Però no està de més que pensis que fins i tot acceptant que la lògica de la vida et porta que depens dels altres moltes vegades, com més autonomia tinguis, i això sí que és un programa que tu et pots fer dintre, sense trencar les regles del joc, del treball, sense trencar les regles del joc, tu pots treballar per la teva autonomia. Perquè l'autonomia de decisió és un factor de riquesa personal, és un factor de felicitat.
no estar sometido al ajeno arbitrio. Bé, les estrofes són moltes. Bueno, per exemple, una que aquesta no la recordo de memòria, la llegeixo. Que no le enturbia el pecho de los soberbios grandes el Estado, ni del dorado techo se admira. És a dir, que no està obsessionat per les grandeses de la supèrbia pública, diríem, del poder, ni del dorado techo, ni la riquesa material. Que no està obsessionat ni pel poder ni per la riquesa. Diu, vivir quiero conmigo, libre de amor, de celo, de odio, de esperanzas, de recelo. Aquesta és una curiosa estrofa que faria referència a poder, que subratllaria la idea d'autonomia. És a dir, procurar no tenir sentiments que t'encadenin els altres. Viure, el que en deien ells, en una situació d'ataraxia, d'indiferència i de tranquil·litat. Per dir-ho així, no deixar-se arrastrar, ho dirien en termes clàssics, per les emocions ni per les passions. Bueno, és un programa opinable, però és un programa que ens arriba de fa milers d'anys. Bé, a mi una pobrecilla mesa de amable paz bien abastada, és a dir, vida senzilla, vida austera. Una amable mesa de paz bien abastada. Són una sèrie de pinzellades que van associades, repeteixo, a la idea aquella de beatitudo, que significa, com hem dit, fonamentalment, per repassar, fer el bé, donar alegria i guanyar-te també el màxim d'autonomia. Des d'aquest punt de vista, podem afrontar la tercera part de reflexió sobre el que són els factors que estan en guerra, per dir-ho així, dintre nostre, relatius a l'assoliment de la felicitat. Aquests factors tenen uns quants noms, ja els he anunciat abans. Plaer, desig, necessitat, valors. Una escola antiga, Epicuris, que ha tingut la mala fama i bona fama a la vegada d'haver difós la idea de plaer com el camí de la felicitat. I dic mala fama i bona fama perquè hi ha molta gent que els valora molt bé els epicuris, perquè diu, home, ja és hora que algú parlés d'una cosa tan bàsica en la vida com és el plaer, que ajuda a la felicitat. Mala fama per què? Perquè corrents filosòfics i sobretot religiosos han dit el plaer és plaer del cos i el cos és enemic de l'ànima. I aquell que es deixa endur pels plaers del cos, recordeu que és una típica prèdica que tots hem sentit, resulta que embruta l'ànima. I aleshores és quan els epicuris han estat blasmats amb una, diguem-ne, amb un mal nom, que són els porcs d'Epicur. Diguem-ne que en la tradició religiosa, a Epicurs, tradició religiosa arcaica, per sort, els epicuris se'ls deia els porcs del jardí d'Epicur. Per què? Perquè com a porcs doncs vivien en, en el fang, en la brutícia. Bé, per què esmento els epicuris? Perquè quan ells parlen del plaer, ens parlen d'un factor que avui predomina en la societat. De tal manera que hi ha gent que ha dit estem en una societat epicúria. Això ho podeu haver sentit. I molta gent que després d'un bon dinar fan allò, amb perdó per l'expressió, el seu rotet de satisfacció i diuen, és que jo sóc epicuri. Doncs no saben el que diuen. Perquè aquest plaer que deia Epicur que contribuïa a la felicitat, que ho deia, en grec, hedoné, plaer, deia que tenia regles. El plaer té regles? Doncs mira, el plaer té regles. El que deia Epicur era que un plaer sense regles acaba realment degradant a la persona. Fa que entri en una dinàmica d'addicció i de dependència. I vosaltres sabeu, sobretot els que treballeu en àmbits socials, el terribles que són les addiccions i les dependències. Abans hem dit que l'autonomia era un factor de felicitat humana, per tant, la dependència és negació de l'autonomia i, per tant, un factor d'infelicitat. I el que diu Epicur és que si no vigilem, la via del nostre plaer ens pot portar a una submissió, a una dependència. I aleshores posa unes regles en aquest plaer. I les regles són bastant senzilles. Les regles són que el plaer s'ha d'obtenir satisfent les necessitats naturals imprescindibles. És dit ràpid, això, però té a dintre molta grana. Som éssers de necessitats, sí. Quan naixem, necessitem immediatament caliu, menjar i, bueno, i sobreviure a les dificultats que ens porta la vida. No? Però tenim necessitats que quan anem creixent es van multiplicant. Ara podem introduir una noció, perquè no me'n descuida de dir-ho,
una característica de la societat contemporània que no ha sortit abans, la d'Icara, lligada amb això, és que ens hem acostumat a crear-nos moltes necessitats. És a dir, la persona humana del segle XXI, l'home i la dona del segle XXI, tenim moltes més necessitats que la que tenia la persona del segle XX i sobretot dels segles XVIII o XVI. Avui necessitem... Deixeu-me dir només una, i perdó si hi ha algun fumador a la sala que no s'ofengui. Fumar. Que durant un temps, quan jo era jove, ho feia absolutament tothom. Jo que vaig tenir la sort de ser no fumador, he estat un gran fumador passiu perquè tothom al meu voltant fumava. Què passava? Es havia creat una necessitat. Perquè realment ara hem descobert, jo crec que molt bé han fet les lleis d'anar restringint el consum del tabac, hem descobert que es pot viure sense tabac. I que es pot viure magníficament bé. Per tant, aquell que es genera la necessitat de fumar, s'ha generat una necessitat que va contra el seu interès del plaer epicuri. En el sentit que és una necessitat no natural. Clarament no natural. Per tant, diu Epicur, analitza quines són les teves necessitats naturals i procura donar satisfacció a elles. Val? Sabem quines són les necessitats naturals. Dormir, menjar, tenir relació sexual, tenir companyia i conversa amb els altres. Sembla que són necessitats naturals. Tenir companyia i conversa ho és també perquè som éssers socials. Per tant, ho hem d'apuntar en el capítol de la necessitat natural. Ara bé, Epicur diu, no només has de mirar de satisfer exclusivament aquestes, sinó en el seu grau just i necessari, i no més. Per exemple, és un plaer menjar? Sí. Cal menjar molt? No. Et diu Epicur, el millor plaer, en aquest sentit gastronòmic, és el plaer que menja lo just. Sabeu que recomanen, suposo que tots heu sentit la recomanació, perquè és un dels temes que la societat també avui dia fa circular molt, el tema de la dietètica i de la nutrició, que els metges i els nutricionistes recomanen quedar amb una mica de gana. És a dir, que el millor àpat és aquell que fas gaudint del que menges i quedant amb una mica de gana. Per dir-ho així, amb perdó per l'expressió, que és una mica grollera, la fartanera no està recomanada. I podríem dir, la fartanera no és que no estigui recomanada pels metges i els nutricionistes, és que tampoc està recomanada pels filòsofs, amb tota la modèstia del món. Epicur diu, no t'has de fartar, has de quedar en aquell punt. I aquell és el punt de la satisfacció, és el punt del veritable plaer. Per tant, satisfer les necessitats naturals en el seu grau just i necessari, i no més. Per tant, quan diem allò de que sóc epicuri perquè menjo, bec i... no sabem el que estem dient. Estem simplificant Epicur i en certa manera l'estem falsificant. Això connecta també amb altres doctrines antigues i també contemporànies, perquè també hi són actualment, no? Que el que et diuen és que una de les savieses principals de la vida és el control del desig. Perquè què és el desig? Un altre dels conceptes que hem dit que sortia aquí. Què és el desig? El desig és l'expressió íntima de la necessitat. Nosaltres tenim necessitat d'alimentar el nostre cos, de donar-li aliment, i això s'expressa amb el desig de menjar. Necessitat i desig, per tant, són una cadena lògica. Allà on hi ha una necessitat, neix un desig. I el que et diuen, per exemple, els budistes, que és una religió que sabeu que s'ha posat de moda, també perquè alguns actors famosos s'han fet budistes, però a part d'això, el budisme és una religió molt respectable, d'una tradició que no és la nostra, és oriental, però que també ara en el món occidental està tenint un cert reconeixement. Una de les tesis bàsiques del budisme és el control del desig. El control del desig. Què passa si no controls els desitjos? És que o bé t'acabes fent esclau amb una cadena de dependència d'aquelles que dèiem abans, o bé tens frustració. És a dir, el desig incontrolat et pot portar als dos problemes. El de la dependència, l'addicció, diríem, o la frustració quan no aconsegueixes satisfer el desig. Solució, controlar el desig. Per tant, aprendre a tenir els desitjos raonables. Els desitjos, que diria Epicur, estan connectats a les necessitats naturals. Bé, els desitjos són, com dèiem, lligats a les necessitats. I aquí és on introduirem ara l'altre concepte que és molt important, que és el concepte de valors humans. Què són els valors? Podríem definir-los de moltes maneres, de fet hi ha mil definicions de valors, però una manera ràpida i crec que autèntica i bona de dir-ho, els valors són aquells elements que poden ser materials o immaterials i poden ser socials o no, aquells elements, els que sigui,
que ens fan la vida bona. Que ens fan la vida bona. Què vol dir fer-nos la vida bona? Fer-nos una vida humana de qualitat autèntica. Perquè a l'ésser humà li passa una cosa, que sent fill d'una evolució natural que l'ha separat de la dinàmica instintiva dels nostres parents primats i totes les espècies animals, a nosaltres se'ns ha obert un espai, que en diem espai de la llibertat, que ens obliga, podríem dir, que ens deixa en la situació d'haver de triar el que farem amb les nostres possibilitats de llibertat. Hem de triar. I aleshores ens ve un problema. Tots volem ser lliures, perquè és evident que la llibertat és un valor tan important com la vida mateixa, de tal manera que la persona que perd la llibertat també voldria perdre la vida. Hi va haver un cas molt extrem de 50 presoners italians ara fa uns 20 o 30 anys que van escriure al president de la República Italiana demanant... Perdó, eren presoners amb cadena perpètua, no revisable. Cadena perpètua segura, és a dir, a la presó fins a morir. D'acord? Que és una cosa terrible. Doncs bé, 50 que tenien aquesta condemna van escriure al president de la República demanant pena de mort. Mati'ns. Si a mi em tanquen i no podré sortir mai més, què faig jo? Això no és vida. Per tant, prefereixo morir. Naturalment no els van matar perquè hauria estat inconstitucional, però ells ho van arribar a escriure formalment. I estaven expressant això, que sense llibertat la vida no val la pena. Bé, però amb la llibertat vivim una paradoxa tremenda, que és que no volem deixar de ser lliures, però en quan exercim la nostra llibertat tenim el risc d'equivocar-nos contra nosaltres mateixos. És a dir, la llibertat és un instrument de viure humà que ens pot fer el bé i el mal. I té tals característiques la llibertat que si la llibertat no ens pot fer el mal, no és llibertat. Diu, bueno, però això és perquè ho dius tu. No, no, és perquè ho diu la vida. És a dir, ho hem de reconèixer, és així. Ens podem equivocar. Cadascú de nosaltres pot fer ara una reflexió. Jo la faig per mi mateix, en veu alta. Ens hem equivocat algun cop a la vida usant la nostra llibertat? Jo sí, moltes vegades. No m'heu de contestar. Ni en presència del vostre advocat, no cal. Però que cadascú hi pensi. Ens equivoquem en l'ús de la nostra llibertat. Per tant, vol dir que tindríem la necessitat, de fet tenim la necessitat, d'aprendre a usar la nostra llibertat. I de fet, un dels objectius que moltes escoles pedagògiques proclamen és l'educació per a la llibertat dels nens i nenes. Perquè en els seus aprenentatges múltiples, sovint ens oblidem que hauran d'exercir llibertat. I hem d'acceptar una cosa tremenda, que és que per educar-los per a la llibertat, només els podem educar en llibertat. Això és com el nedar. Tu no pots ensenyar a nedar a ningú fora de l'aigua. Pots ensenyar moviments perfectes, però nedar, només si se submergeix. Diu, és que té perill que se'n passarà aigua, que se l'empassi. No hi ha altra manera. És que si dono llibertat al meu fill o filla, s'equivocarà. I t'he de dir que s'equivoqui. Perquè només equivocant-se aprendrà el risc de l'ús inadequat de la llibertat. És una mica dur dir això, però necessitem dir-ho. I això seria pessimista. Però l'optimisme pot venir de dir, sortosament, els humans hem construït uns, diguem així, projectes de vida humana que ens poden salvar mínimament de molts errors, que és l'apreciació dels valors de la vida. I la teoria dels valors, feta durant segles, no amb aquesta paraula, però si fas un resum del que s'ha anat pensant sobre això, és una teoria que es pot resumir, jo diria, bastant bé amb uns valors centrals. Uns valors centrals que estan lligats el que serien les característiques principals de la condició humana. A més de la corporal, la salut corporal, aquesta la deixem de banda, perquè no és objectiu immediat i directe de la nostra reflexió, el nostre cos és el que és i sabem que té unes regles de salut que hem de complir. A part del cos, el que és l'ésser humà és un ésser capaç de conèixer, és un ésser capaç de fer el bé i el mal, és un ésser de relació social i és un ésser de sensibilitat estètica. Aquests quatre eixos són fonamentals en la vida i cada un d'ells té un valor que cal conrear. L'eix de la racionalitat o de la capacitat de conèixer té un valor amb el qual omplir-lo i donar-li sentit i es diu coneixement.
I a partir d'aquí, el professor de filosofia entraria en una llarga disquisició sobre diferències de coneixements, eh? I la importància del coneixement crític, etc, etc, etc. No tenim temps de desenvolupar-ho. Deixem-ho amb una expressió, coneixement de qualitat, coneixement bo, eh? Que no és el coneixement de, com sabem, la llista de los reyes godos, que havíem dit, és una altra cosa. Però el coneixement és un valor central de la vida. Diríem, per tant, que en aquella educació per a la llibertat, que volem que tingui els mínims riscos, encara que sempre en tindrà, un factor de reducció de riscos és el coneixement. Bo. Segon eix de la personalitat, que ens ve, narrat així des de la Bíblia, la capacitat de conèixer i fer el bé i el mal. Tenim noció de bé i noció de mal. I no cal entrar en teories filosòfiques. Cada un de nosaltres pot fer la reflexió com fèiem abans. Nosaltres hem fet el bé alguna vegada i el mal alguna vegada? Jo sí. Ens han fet el bé i el mal? També. Tenim noció del bé i el mal, sobretot perquè hem patit el mal i hem pogut fer patir el mal als altres i perquè hem gaudit del bé que alguns ens han fet i potser alguna vegada l'hem fet nosaltres. Tenim una noció del bé i el mal. I això és la dimensió ètica de la personalitat. I aquesta dimensió ètica de la personalitat té un valor nuclear molt important per poder conrear la resta de valors ètics, que es diu respecte de la dignitat. El respecte de la dignitat. Perquè una persona creixi de tal manera que humanament sigui apreciable i vagi en el camí dels valors, per dir-ho així, ha de créixer amb una alta noció del respecte. I respecte és una paraula que mereix una petita explicació. Com moltes de la nostra llengua, ve del llatí, respicere, que significa tornar a mirar. Spicere és mirar, d'aquí ve la paraula espectacle. Respicere és tornar a mirar. I què vol dir això de tornar a mirar? Bé, tots hem passejat pel carrer i ens ha passat una cosa, un gesto que hem fet moltes vegades. Una mica badant, badant pel carrer, i d'una vegada tornes enrere sobre els teus passos i et mires atentament una peça de roba, unes sabates, el que sigui que has vist. Aquella segona mirada és una mirada atenta, perquè pel que sigui, pel color, per la qualitat de la roba, t'ha cridat l'atenció, et pot interessar. És una mirada de respecte, en aquest cas, de respecte material. Si passem aquesta nova mirada a l'ordre humà, ètic, el respecte als altres significa mirar-los atentament. Mirar-los atentament. Veure en cada un dels altres la màxima dignitat que tota persona té. I veient-la, respectar-la. És a dir, reconèixer-la i tractar-la bé. Us imagineu què seria un món on totes les persones veiessin a totes les altres persones respectuosament? Seria el cel. Respecte és nuclear, perquè és aquesta apreciació de la plena dignitat de l'altre, sigui qui sigui. Perquè, evidentment, tots els altres humans som iguals, els uns als altres, i per tant, veiem en l'altre tant de valor com reclamem per nosaltres. I és també una fonamentació del principi d'igualtat humana. Per tant, el valor del respecte és un valor central de la vida ètica de les persones, que és, com dèiem, el segon eix de la personalitat. Primer, racionalitat. Segon, capacitat ètica. Tercer, capacitat social. Som éssers socials, ho hem dit abans. Recordeu la cèlebre pel·lícula de François Truffaut, L'enfant sauvage, el nen salvatge. Història real, a París, segle XVIII, un nen trobat al bosc, que és nen humà, nascut d'humans, però que està completament bestialitzat. El devien abandonar, es devia perdre, però va créixer alimentant-se d'arrels o de fruites d'altres animals i tenia com 12 o 13 anys i diu, ostres, és un nen humà, portem-lo i el porten al millor pedagog de París d'aquella època. Va fracassar. Estava definitivament bestialitzat. No hi va haver manera, perquè no s'havia socialitzat. És a dir, no havia construït relacions amb altres humans i no comprenia absolutament res, començant pel llenguatge, absolutament res. De manera que va acabar fugint i el pobre pedagog no va tenir res a fer. La socialització és essencial, i això ho saben les persones que estiguin relacionades amb el món de l'educació. La socialització. I aquesta socialització la necessitem quan som petits, principalment, però sempre més. Perquè tots sabeu també el problema greu de les persones grans que queden soles i la tristesa de la solitud no volguda. Per què? Perquè som éssers de relació social. Per tant, el tercer eix de la vida humana, que és la relació social, té un valor que el faci important, que el faci digne? Sí, el valor es diu bondat, que és un valor que no està de moda i que jo reivindico perquè crec que és principal en la vida.
De fet, l'hem tret ja, quan hem dit beare, fer el bé, practicar la bondat. Una cosa és fer bondat, que és una expressió catalana curiosa que vol dir creure. Bueno, jo no dic que no s'hagi de creure, no hi entro. Però una cosa és fer bondat i l'altra és practicar el bé. Practicar el bé. És a dir, que estàs disposat als altres a fer-los el que els hi vagi bé, el que convinguin, sigui necessari, el que ells vulguin, perquè ets una persona oberta, el contrari de l'individualisme que dèiem característic de la nostra època. L'individualisme no busca fer el bé als altres, sinó buscar-te el bé per tu mateix de la manera que sigui. Per tant, un factor fonamental del creixement en llibertat, en valors, és el de la bondat. I finalment, l'altra dimensió de la persona, que moltes vegades s'oblida, és la dimensió estètica. Estètica en el sentit original de la paraula. Estètica en grec significa sensible. Les persones humanes som éssers de sentiments i d'emocions. Deia el gran poeta Pessoa, poeta portuguès, però per mi de valor universal, que sempre estem embarcats en els nostres sentiments. Estem embarcats. És a dir, és com si estiguéssim en una barca que es diu sentiments i emocions, de la qual no podem sortir. Podríem dir, fent una versió, fent una mena de joc de paraules, que sempre estem sentimentalment embargats. En tot moment tenim una emoció o altra. No són sempre emocions exasperades, d'alegria gran o de tristesa gran, que també a vegades. Però com a mínim són estats d'ànim. Sempre tenim un estat d'ànim o altre. Bé, és importantíssim, per tant, cuidar la sensibilitat humana. I cuidar la sensibilitat humana passa per un camí, passa per diversos camins, però un d'ells molt important és l'educació estètica. De fet, hi ha un gran llibre d'educació, que és de Schiller, que és l'educació estètica de les persones. En la sensibilitat estètica estem conreant la sensibilitat general. És a dir, quan conreem la capacitat de gaudir de l'art, de gaudir de la bellesa de la naturalesa, de la bellesa de les persones, etc., estem fent-nos persones amb sensibilitat, per tant, més propícies al respecte que dèiem abans i, per tant, més èticament completes. Bé, aleshores, la proposta que jo faria, ja per anar tancant l'explicació, és precisament la d'intentar viure aquests valors com una forma d'estar en el camí de la felicitat. Perquè ens faltava encara la invocació d'un personatge de l'antiguitat, Aristòtil, que és el primer que va dir dues coses importantíssimes. La primera, només podem viure èticament. És a dir, l'ètica no és un invent que hagin fet els filòsofs per fer conferències. Hi ha gent que es pensa que l'ètica ens l'hem inventada perquè així et conviden a fer una educació en valors. Allò típic. No. No ens l'hem inventada. És que la portem a dintre. Vivim èticament perquè vivim lliurement, tal com hem dit abans. I en la llibertat exercim el bé o el mal. I exercir el bé o el mal és viure èticament. Per tant, portem l'ètica a dintre com hi portem la columna vertebral. L'ètica a dintre és com la columna vertebral del nostre esperit. Doncs, primer, vivim èticament. Segon, l'objectiu de la nostra vida ètica té un nom. Eudaimonia, felicitat. Aristòtil, que té fama d'haver estat un home rígid, seriós, no és veritat, però bé, ha tingut aquesta fama perquè va ser utilitzat de manera molt autoritària al llarg de l'edat mitja, sobretot, Aristòtil li escriu en el seu fill Nicòmac un dels llibres clàssics, bàsics de la vida cultural d'Occident. Ètica a Nicòmac. Fill meu Nicòmac, si vols ser feliç, és a dir, si vols arribar a l'eudaimonia, llegeix 300 pàgines que t'he escrit. En aquestes 300 pàgines es diuen moltes coses. La més important, aquesta que us dic ara, la felicitat és l'objectiu de la vida. I això jo crec que no hem de perdre de vista. No hem de perdre de vista. Perquè, a continuació, ens interessa saber què, en què consisteix aquesta felicitat segons el mateix Aristòtil. I fa una definició curtíssima. Aristòtil és un dels que, a més de la teoria ètica, va construir una teoria lògica. I en la teoria lògica va dir quin era l'art de les definicions. I la primera condició que posa Aristòtil a una bona definició és la brevetat. Doncs bé, ell, conseqüent, va definir breument el que era la felicitat. I era la pràctica constant de la virtut. La pràctica constant, l'activitat conforma, dèiem, en paraules gregues igual, una activitat constant conforma la virtut. Atenció, perquè la virtut per Aristòtil no és la mateixa que per nosaltres, perquè ell deia arete, on nosaltres, de tradició romana, posem virtut, però és igual. Ara podem substituir la romana virtut i la grega arete per la nostra valor. Fent una adaptació, crec que legítima, modestament, d'Aristòtil,
La felicitat consistiria en la pràctica constant dels valors. En la pràctica constant dels valors. El coneixement, del respecte, de la bondat i de la sensibilitat. En aquesta pràctica constant és una acció. Per tant, la felicitat no és només una teoria, ni molt menys, és sobretot una acció que està lligada a aquesta manera de fer. Jo diria que amb això anem resolent ja el que és el dilema del títol de la conferència, que diu el camí de la felicitat o la felicitat del camí. Bé, la meva proposta és que ens quedem amb la segona part. No és que hi hagi un camí cap a un objectiu últim que es diu felicitat i que podrem gairebé comprar amb unes determinades condicions, sinó que hi ha una felicitat que es desprèn de caminar bé la vida. La vida és un camí. Porta, malauradament, a un lloc que s'acaba. No cal parlar-ne. S'acaba. Mentre fem el camí, no ens hem d'obsessionar en arribar a la felicitat, sinó que hem de fer-lo amb la pràctica del bé, beatitudo, beare, amb la pràctica del bé, que és, en paraules aristotèliques, una activitat constant de cultiu dels valors. Perquè, si fem tot això, ens passarà una cosa molt interessant. No caldrà que ens preocupem de la felicitat. És a dir, que jo acabaria la meva exposició, agraïm-vos l'atenció que ha estat exquisida per part vostra, amb la següent idea. Que no us passi el que li va passar a un pare franciscà. Sabeu que els franciscans porten llargues barbes, No aquestes que portem retalladetes, no. Llargues barbes, blanques. I un dia li van preguntar, pare Pere, posem que es digués, Pare Pere, vos, aquesta barba tan llarga, quan dormiu, la poseu per sobre o per sota del llençol de dalt? I aquella nit no va dormir. Perquè no recordava com ho feia. És a dir, mentre no li havien fet la pregunta d'on la posava allà on fos i dormia. Quan es va preocupar per saber on la posava, va deixar de dormir. Amb la felicitat, per passar una mica el mateix. Si t'obsessiones amb la felicitat, seràs com el pobre home de la barba. No t'obsessionis de la felicitat. Digues, en una conferència sobre la felicitat em van dir despreocupa't de la felicitat i ocupa't de viure valorativament. Ocupa't de viure els valors que s'han comprovat que omplen la vida humana de sentit. Perquè resultarà que si vius aquests valors que omplen la vida humana de sentit, es desprendrà el teu estat de felicitat. És a dir, tindràs un estat de felicitat eudaimònic, segons els grecs, o beat, segons els llatins. Moltes gràcies per la vostra atenció. Naturalment quedo a disposició, com ja s'ha anunciat, per contestar, comentar, acollir crítiques, observacions de tota mena. Doncs obrim el torn de preguntes. Sí, només us diré, que, sisplau, que no em demaneu la fórmula, que no la tinc. Hola. Hola. Abans has parlat del control del desig. Uh-huh. Una persona que té un desig i que li generi una dependència, pues, per exemple, fumar, si allò ho vol controlar de forma de deixar-ho, o perquè li ha dit el metge o que li va malament, podria ser que passés a dependre d'una altra, per exemple, a menjar més. Llavors vull dir que no seria que el problema realment s'ha de buscar la causa del desig? Ben explicat, és a dir, si es pot esborrar aquesta causa... Correcte. Si es pot esborrar, s'esborra. El que passa que no sempre està clar de quina és la causa. Correcte. Llavors vol dir que, per exemple, per agafar el cas del fumar, i no sóc expert en això, però diria jo que per sentit comú la idea seria, si és possible analitzar la causa que et porta a fumar, per exemple, tensió nerviosa pel treball, doncs intenta resoldre la manera de treballar. O et porta a fumar unes relacions inadequades amb la teva parella. Doncs, procura reconstruir les relacions de parella. I d'aquesta manera segur que desactives, almenys parcialment, això. Una altra cosa important, puix que som éssers socials, deixa't ajudar. Per què? Perquè nosaltres ara podem fer teories sobre el desig i sobre esborrar les causes del desig,
però la pràctica de la vida és dura. És a dir, aquell que està, diguem-ne, dependent o addicte al fumar o a altres dependències, s'ho passa malament. Per tant, el deixar-se ajudar és també un factor de caràcter social prou important. Hi ha un mecanisme pervers, que és aquest, i que el vull comentar, perquè la segona idea seria aquesta. No? És possible que, per treure't un desig viciós, per dir-ho així, entre cometes, caiguis en una altra dependència, passa sovint. I el clàssic de deixar de fumar i engreixar-se, aquest és un clàssic. Bé, què s'ha de fer? Home, doncs has d'intentar anar pels dos. No tens més remei que intentar una, i si pot ser amb ajuda, no?, de no fer aquesta fàcil substitució. Mireu, jo en una època de la meva vida, que vaig tenir responsabilitats parlamentàries, em va tocar presidir la comissió dita d'estudi de les sectes a Espanya, de les sectes religioses. I una de les coses que va sortir en el nostre estudi és que moltes persones passaven a dependre d'una secta d'aquestes, diríem més o menys, no recomanables, perquè havien creat una dependència que no havien sabut resoldre. I per fugir d'aquella dependència anaven a buscar aquesta altra dependència. És a dir, hi ha un mecanisme en la nostra ment, que és un mecanisme una mica pervers, que és que busquem dependències. És a dir, els humans necessitem vincles. I de vincles n'hi ha de dos tipus. Vincles, diguem-ho així, decidits i administrats amb autonomia real, o vincles subordinatius, que et sotmeten a un altre. La bona educació que dèiem abans en la llibertat et portaria, per la via d'aquests un ésser social, a intentar crear-te vincles que tu controles, vincles dels quals ets un ésser autònom i que administres tu, i a evitar els vincles de dependència. Jo crec que una de les coses tristes de la vida, de la vida humana en general, una de les coses tristes és sempre la submissió i la dependència. Sigui del que sigui. Pot ser d'una persona, pot ser d'un vici com fumar, pot ser d'una secta religiosa extrema, destructiva, que en diuen, etc etc. Per aquesta raó, jo fixeu-vos que he introduït diverses vegades en l'explicació la extraordinària importància de l'autonomia personal. I una de les coses que les persones hem de saber guanyar-nos al llarg de la vida és l'autonomia. Perquè perdre l'autonomia és perdre bastant la pròpia humanitat. És convertir-te en una mena de sombra d'un altre. I és veritat, i això, i per aquesta raó ens hem de deixar ajudar, que si has de desactivar una dependència, has de vigilar de no caure en una altra. Perquè és un mecanisme que malauradament tenim. Gràcies. Més intervencions? Sí, bueno, hi ha una reflexió que aquests valors que jo comparteixo que tu has dit, no? Aquests quatre eixos, és bastant de la nostra cultura. Sí. Que sí, sí. Quan, ara que està tot tan globalitzat i trobes gent molt diferent, és més difícil treballar amb ells en aquest aspecte perquè hi ha coses que per ells no són un valor. O, bueno, sí. Penso jo, No sé. No, no, tota la raó, evidentment. Diríem que, efectivament, també perquè el perfil de les persones presents l'he vist bastant de la nostra cultura, he recorregut el nostre... Per què? Perquè són els nostres valors i, evidentment, no hi hem de renunciar. Ara bé, hi ha altres persones que tenen altres valors, efectivament. Això és el que després anomenem pluralisme, és a dir, el reconeixement que en la societat, en una societat oberta i democràtica, han de poder coexistir maneres diferents de veure la vida i valors diferents. I aquí s'obre un tema molt complicat, però interessant. Occident, any 1948, per tant ha fet ara 70 anys, fa poc, fa la Declaració Universal dels Drets Humans, que considerem una mena de compendi ètic, per dir-ho així, de la humanitat occidental. Tan occidental que ara, que ja el món s'ha globalitzat i que hem entrat en diàleg Orient-Occident, Nord-Sud, Orient i el Sud ens diuen: ei, el vau fer vosaltres. La declaració la vau fer vosaltres. Aquesta declaració s'ha de renovar amb criteris orientalistes i amb criteris africans, per dir-ho ràpid. Posant que Amèrica és una extensió d'Europa, doncs diríem, sobretot, asiàtics, podríem dir, asiàtics i africans. Per què? Perquè quan es va fer, el pes d'Àsia i d'Àfrica en la cultura era zero, en aquesta cultura que en diríem internacional. Per tant, aquí la humanitat té un repte importantíssim, que és el de ser capaç,
sense renunciar al que nosaltres creiem que són els nostres valors, que això també seria, penso jo, negatiu. Sense renunciar als que creiem que són els nostres valors, intentar incorporar els altres i, si és possible, que els altres incorporin els nostres. És a dir, arribar al que podríem anomenar a una mena de gran consens universal de la pluralitat de valors humans. Amb tota seguretat hi sortiríem guanyant. Per exemple, us en diré un, que hi guanyaríem molt. Tot i que, de manera genèrica, en l'actual Declaració de Drets Humans, la igual dignitat de totes les persones fa que la persona vella tingui tant valor com la persona jove, a la pràctica de la vida, a Occident hem perdut el respecte a les persones grans. I, en canvi, els africans les veneren. I els asiàtics crec que també. Hi hauria d'haver un dret humà que fos el d'una bellesa socialitzada atentament pels altres? Doncs, bueno, possiblement aquí hi hauria un desplegament a fer, per dir-ne només un. On els occidentals aprendríem alguna cosa que potser havíem tingut però que sembla que l'hem perdut. Orient o Àfrica ens poden aportar percepcions, per dir-ho així, de la vida que nosaltres no hem tingut o hem pogut arribar a perdre. Per tant, diríem que el programa dels valors, jo sí que també m'agrada la pregunta també perquè em permet dir, aquests quatre és una proposta que podríem anomenar sintètica i funcional. No esgoten el món dels valors, ni molt menys, ni pretenen excloure aquests altres valors. Sí que són els que tenim més a mà com a, diguem-ne, fruit de la nostra tradició cultural, filosòfica, etc. Però sí, m'agrada que hagi obert una finestra per dir ei, que circulen pel món altres valors. Bueno, hem parlat abans dels budistes. Per exemple, dels budistes ens pot arribar el valor del respecte a tota forma de vida. Que aquí no tenim... Ja sabeu que aquí tot just comencem a parlar dels drets dels animals. Comencem a parlar, ja està bé. Però per nosaltres encara els animals són un recurs per menjar. Dit clar. Com a molt, de companyia. Però, en canvi, un budista no xafa una formiga. I nosaltres podem xafar una formiga. O un escarabat. Per tant, fixeu-vos, si anéssim donant voltes, trobaríem que el respecte als vells, el respecte a la vida animal, etc., ens enriquirien encara més la nostra. I no entren en contradicció amb els nostres, en absolut. Per tant, la riquesa del món dels valors és gran i aquests que jo he dit, com dic, són només una síntesi funcional. Sí. Alguna altra intervenció? Bueno, en primer lugar, gracias por... tus aportaciones. Gracias. Y bueno, yo quería preguntar, ¿dónde está el límite entre la autonomía y el individualismo? Gracias. Sí. Impossible de dibuixar teòricament. Impossible de dibuixar teòricament. És veritat que una exageració de l'autonomia porta a l'individualisme. És a dir, si jo vull ser tan autònom que em nego a entrar en contacte amb altres i acceptar el criteri d'altres, etc., m'he tornat un trist individualista. Bé, aquí la reflexió sobre la combinació entre la vida autònoma i el que podríem anomenar el compromís social que tots tenim és, diguem-ho així, un repte de creixement personal, podríem dir. Tenim com a repte de creixement personal, o si voleu dir-ho d'un altre punt de vista, un repte educatiu de la vida, és el de fomentar tota l'autonomia compatible amb la màxima socialització. Per dir-ho així. S'han de conrear al mateix temps valors que podrien entrar en contradicció. És a dir, que si portéssim... És igual que qui porta la socialització al màxim també pot caure en un defecte de vida, que és pèrdua d'autonomia. Per exemple, aquí entra un tema que per les persones del món del treball social és molt important, com sabeu, i hi ha una discussió teòrica no tancada. El paternalisme és bo o dolent? Hi ha qui defensa que és bo. Jo defenso que el paternalisme és dolent i que el paternalisme bo no és paternalisme, és responsabilitat. Val? Ara, és una discussió teòrica. Per què dic que el paternalisme és dolent? Perquè el paternalisme és una forma de donar seguretat que exagera protecció i que exagerant protecció minva l'autonomia de la persona protegida. El paternalisme té un problema, que és que està inspirat per bons sentiments. És a dir, la persona paternalista no li pots dir que tingui mala intenció. Se suposa.
principi és un paternalisme que creu fer el bé. Eh? I el paternalisme s'exerceix per... Bueno, per exemple, hem dit abans, educar els nois i noies en llibertat. Què passa amb el pare i la mare que quan el noi i la noia tenen 16 o 17 anys i demanen de sortir de festa, per protecció els fan tornar a casa a les 12 de la nit, quan a les 11 és l'hora que surten. A les 11 o més tard. Què passa? Que els estan sobreprotegint. És una acció paternalista. És que ho faig perquè no tingui riscos, però llavors no seran lliures, no seran autònoms. Per tant, hi ha una necessitat d'actitud a la vida de combinació de factors. Els pares i mares, i mestres i professors, i totes les persones que tinguin responsabilitat sobre altres persones, sobretot si són menors o estan en procés de creixement, tenen obligació de donar protecció, però fins a cert punt. Perquè l'excés de protecció és minva d'autonomia. Els fan després incapaços de prendre decisions pròpies i de ser lliures de debò. Bueno, és una altra perspectiva del tema de l'autonomia i la socialització. Ara, com tantes coses en la vida, és una qüestió d'equilibri. Deien els grecs, que eren molt savis, com es veu, bueno, em sap greu que potser hem exagerat, jo no crec que no he exagerat, però és que és veritat que ho eren, tenien un eslògan, que era un eslògan no filosòfic, sinó popular, que els filòsofs van adoptar. L'eslògan era molt curt i deia «Meden hagan», que els romans van traduir per «nequit nimis» i els catalans hem traduït per «de res massa». O totes les masses piquen. És a dir, hem de saber administrar les coses. Perquè, també deien els grecs, el verí està en la dosi. És una tesi farmacèutica, com sabeu. Farmàcia significa lloc de verins. Farmacos en grec vol dir verí. Farmacèutic és un expert en verins. I la seva expertesa consisteix en les dosis adequades. Perquè la mateixa cosa que et cura, si exageres, et perjudica. Doncs aquest principi farmacèutic de en la dosi està el verí, doncs aquí també diem, en la dosi d'autonomia està el verí. Si és exagerada, ets individualista. Llavors hem d'aprendre a ser farmacèutics dels nostres valors. Cosa que, repeteixo, no és fàcil. Alguna altra pregunta? Molt bé, doncs... Bé, doncs donar les gràcies a Joan Manuel del Pozo per la seva explicació, a la vostra assistència i a la Diputació per haver-nos cedit el seu espai. Ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies. Gràcies. Thank you.